Bon migdia d'hoquei, benvinguts al Palau d'Esports i la retransmissió d'esportsdelcamp.cat per veure una nova jornada de l'Hockey Lliga, en aquest cas la primera jornada de la segona volta, un partit que enfrontarà el Reus Deportiu i el Club Patí Tordera. Ara de seguida desgranarem una mica tant el rival com arriba el Reus en aquest partit. Abans de res, però, saludar el nostre company habitual, comentarista i anàlisi tècnica habitual, Josep Maria Català. Bona tarda, bon dia, bon migdia. Hola, bon dia, bon migdia. Una mica ja oblidar tot el tema aquest de caps de sèrie a la Copa i centrar-nos ja en la Lliga i l'objectiu que és anar pujant i escalant posicions, no? Sí, crec que ho havíem comentat el dissabte passat amb el Voltregà. Sí que era important guanyar per el tema de cap de sèrie de la Copa, però també era important guanyar perquè és un dels rivals directes per l'objectiu que té el Reus Deportiu, que és, si no poder aspirar al Futbol Club Barcelona, que entenem que no hi arribem, d'estar entre la segona i la tercera plaça, no? I era important haver sumat davant d'un Voltregà que serà un rival directe. I avui torna a ser-hi, comencem la segona volta, davant d'un Tordera que segur que ens costarà molt de guanyar-lo, perquè no hi ha equip fàcil. I bé, i el Reus Deportiu a veure si trenca la dinàmica, que està en una dinàmica en aquests moments que no és la desitjable, no? Doncs, a més, els resultats de la jornada d'ahir conviden una mica l'optimisme perquè es van enfrontar equips de la part alta. El Voltregà va perdre la pista del Barça, la sorpresa va saltar a Riazor amb el Vic, sorpresa entre cometes, però sí sorpresa, que el Vic va guanyar també amb claredat a la pista del Liceu. I vaja, i ahir el Vendrell també va empatar 4-4 en el derbi del Baix Penedès contra el Calafell. Un autèntic partidàs de com es mereix i com sempre ens brinden aquests dos equips quan s'enfronten entre ells. Per tant, el Reus avui, si guanya, pujaria fins a la quarta posició, empatat amb el Vic, que seria tercer, a només 3 punts del Liceu. Quan surt ara el Reus Deportiu a la pista, això sí, primer s'haurà de guanyar avui. El Reus Deportiu ja li va costar sumar els 3 punts a la seva visita de Tordera. Cal dir que el Reus sí que va ser superior i va dominar, però vaja, un dels homes forts de l'equip de Tordera és el porter. Estem parlant de Jordi López, exporter del Liceu i campió d'Europa. Ara deu fer 10-11 anys que es van proclamar campió d'Europa. A més, el Tordera ha mantingut el bloc de la temporada passada, que va aconseguir l'ascens i ha aconseguit acabar la primera volta fora de les posicions de descens. Per tant, déu-n'hi-do la temporada que s'ha fet José Martos a la banqueta i els seus homes a la pista. Sí. A veure, a mi, el primer partit de Lliga allà vam guanyar i vam mereixer guanyar, vam portar el pes del partit i es va veure un Reus Deportiu superior. Però a mi el Tordera em va agradar molt. El Tordera em va agradar molt, ja d'entrada amb la filosofia de club, d'haver pujat de Nacional Espanyola i mantenir el mateix equip, no tornar-se boig amb fitxatges, i han acabat un equip molt sòlid, un equip que no té figures, no té ningú que destaqui per damunt de l'altre, però bueno, un equip amb majúscules, no? Un equip molt compenetrat, que defensa molt i molt bé, que ja voldríem nosaltres defensar com defensa el Tordera, perquè potser les coses ens anirien diferents, no? Cal dir, si haguéssim de destacar potser amb algú, destacaríem el porter Jordi López i també a Joan Castanyer, bàsicament perquè és el màxim golejador de l'equip Padrí Barrat amb 12 gols. Aprofitant també com ara la megafonia del pavelló per repassar les alineacions d'avui pel Club Patí Tordera, i amb el dorsal 1 el Jordi López, amb el 2 Josep Grima, amb el 3 Andrea Volcato, amb el 4 Carles Torner, amb el 5 Sergi Parra, amb el 6 el capità Marc Serra, amb el 7 Joan Castanyer, amb el 8 Adrià Martos, amb el 9 Marçal Cuenca i amb el dorsal 22 Enric Núñez, tots ells entrenats per José Martos. Pel Reus Deportiu tenim amb el dorsal 54 Adrià Català, amb el 2 Xavier Rubio, amb el 5 Joan Salvat, amb el 6 Xavier Costa, perquè atenció, arrossega unes petites molèsties a l'abductor, ha estat dubte fins l'últim moment, finalment ha saltat a la pista a escalfar, però fins i tot escalfava Marc Vázquez, per si de cas. Finalment Costa s'ha vestit de curt i estarà a la pista, veurem quin protagonisme pot tenir al llarg de l'enfrontament, però sí, com sigui, podrà comptar amb Alejandro Domínguez. Seguim amb el dorsal número 7, ens quedava el capità Albert Casanovas, amb el 8 Marc Pujol, amb el 9 Gemi Selva, amb l'11 Marc Oller, amb el 27 Jordi Adroer i amb el dorsal 89 el porter titular Roger Molina. Els àrbitres els repassarem també a Antonio Veiga i com ens agrada tenir el Xavier Galant, no perquè sigui especial bon àrbitre, però la relació que hi ha amb Reus és l'home que encén la tronada i hi ha aquesta mena de lligam també sentimental i festiu
entre aquest àrbitre i el Reus Deportiu. Una relació que tampoc no es tradueix en favoritismes a la pista. No, per descomptat que no. És a dir, el que passa és que l'Alan és un àrbit que agrada a tothom i que et piti malament, a veure si m'entens. És un àrbit que dona salsa, no?, als partits. Físicament és molt baixet, gesticula molt. La manera de portar el partit, com s'enfada amb els jugadors, com els hi marca. És una persona que després per mi és un bon àrbit, és a dir, un àrbit que pita tot el que veu, s'equivoqui o no s'equivoqui, i no compensi, que és el que moltes vegades passa. Sempre pita el que veu i pita el que creu. Evidentment s'equivoca com tot àrbit, però ell no és dels de... I esperem que avui no haguem d'empassar-me aquestes paraules, no? Però és un àrbit que a mi m'agrada. I esperem que no haguem de menjar-nos les paraules, perquè venim d'un arbitratge el dia anterior de Déu-n'hi-do, el dia del Club Patí Voltregà. L'àrbitre era el d'ahir també, el del Vendrell Calafell, i també van començar amb els canvis de criteri, i és jo crec que el pitjor que pot fer un àrbitre, que és canviar el criteri. Sí, com sigui, hi ha els 10 jugadors que saltaran a la pista des de l'inici, repassant l'alineació per part del Club Patí Tordera. Hi haurà la porteria Jordi López, veiem també Sergi Parra, veiem Marc Serra, el capità, veiem Joan Castanyer, l'altre no el tinc localitzat. Crec que és Volcato, no? Però serà en principi Volcato. Per part del Reus Deportiu, Roger Molina a la porteria, Albert Casanovas més al darrere, Xavi Rubio, Marc Oller i Jordi Adroer. Ja mou la bola al Club Patí Tordera. Comença aquest partit entre el Reus Deportiu i el Club Patí Tordera. Passió per l'hoquei aquí a esportsdelcamp.cat. Us ho explica en directe des del Palau d'Esports de Reus. L'altre en qüestió era Adrià Martos. Sí, Martos, número 8. Doncs ja estan a la pista, ja la segona possessió del partit. Ara qui controla és l'equip roig i negre d'Alejandro Domínguez. És Xavi Rubio per banda dreta. La primera jugada d'atac del Reus Deportiu és Albert Casanovas, que centrava la bola dins l'àrea per Jordi Adroer, que està fent de nou, està fent de killer. Marc Oller aguantant bé la bola. Adroer ara dins l'àrea, provarà la jugada, atura Jordi López, primera rematada del partit, salva el porter Quatribarrat, continua el 0-0 marcador quan s'ha complert ja el primer minut de joc. Veiem, Josep Maria, una pressió molt alta del... Atenció ara la falta d'Albert Casanovas, demanava quelcom més l'equip visitant. Sí, com sigui, hem vist una pressió molt alta del Reus. Sí, crec que és tònica bastant habitual ja d'aquesta temporada, no? Un equip que defensa molt més amunt, que pressiona, un equip més ambiciós en aquest aspecte. I això, doncs, pel que estem veient ara al començament, la primera jugada, doncs ha defensat molt amunt. Veurem com manté la defensa la resta del partit, no? Li xiulen falta en el bloqueig, sembla Marc Oller. Serà, doncs, possessió pel Tordera. La controla Volcato. Cap a Martos, ara qui la tenia era Serra, la torna a tenir Volcato. Un Tordera, imaginem Josep Maria pacient, esperant el seu moment, no? Jugades llargues, i el Reus que el millor que pot fer és anar per feina com més aviat millor perquè no se li compliqui, no? És un plantejament molt similar al que et fa amb la majoria d'equips aquí, exceptuant potser Barcelona o quan vingui l'Iteo, no? Són equips que possessions llargues, esperant el seu moment i mentre defensant sobretot basant el seu joc en el que és una bona defensa i una sortida ràpida de contraatac. Torna a tenir la bola el Reus Deportiu, és el capità Albert Casanovas movent-la cap a Jordi Adroer. Ara és Marc Oller intentant progressar per banda esquerra. Jordi Adroer provarà el llançament, no, amaga la bola, finalment la passada no ha estat bona cap a Albert Casanovas, tot i això manté la possessió el conjunt d'Alejandro Domínguez, que s'ho mira atent des de la banqueta. La recupera Jordi Adroer, el llançament, atura Jordi López. Nova ocasió pel Reus, nova ocasió també per Jordi Adroer i nova ocasió que salva el porter visitant. 0-0 marcador, minut, encara no 3 de partit, però hi ha falta ara de Xavi Rubio sobre Marc Serra. Bé, doncs anem 3-0 de faltes. N'hem fet moltes i molt ràpides. Sí,
la pressió alta aquesta del Reus doncs, està sent penalitzada per l'arbitratge, que en 3 minuts, 3 faltes en contra, per tant, haurà de vigilar el Reus en aquest sentit. Atenció, la jugada dins l'àrea, mira, gol d'Adrià Martos, que s'ha plantat sol dins de l'àrea, després d'un molt bon bloqueig, i l'ha clavat per l'escaire de la porteria de Roger Molina, que ha fet ben poc per poder salvar el primer gol del partit, gol del Tordera, gol de Martos, minut 3 de partit, 3 i un segon. S'avança el Tordera. Sí, doncs, el guió que havíem previst una mica se'n va una mica Norris. El Reus s'haurà d'esforçar-se des de ja. Sí, és a dir, el Tordera juga les seves armes, és a dir, intentarà doncs, aprofitar el despiste que tingui el Reus Deportiu, cada despiste que pugui tenir pues li sortirà car. I aquest ha sigut el primer despiste i bueno, pues ha sortit car. Ara, però, el llançament a Albert Casanova ha estat la primera rematada a porteria del Tordera, però sí, com sigui, l'efectivitat mana i també manen, per tant, en el marcador. Quan ara ja falta Jordi Adroer, serà penal? Doncs sí. Doncs sí que això la penal ho ha tingut claríssim Xavi Galán, i el Tordera tindrà la segona oportunitat per avançar-se, per ampliar encara distàncies i col·locar el 0-2 al marcador. Quarta falta del Reus. L'encarregat de llançar serà Sergi Parra. Davant seu, Roger Molina. Directament a fora, molt mal llançat. Molt mal tirat. Per Parra, finalment, Roger Molina, la segona opció, l'atura sense problemes. Sergi Parra, llançament molt fluix i desviat. Així doncs, bones notícies pel Reus, que el Tordera ha desaprofitat una bona ocasió per ampliar distància. Recordem, minut 4 de partit. Atenció, ara la jugada. Era el mateix Serra que provava de rematar, no hi ha arribat. Recordem que el Reus està perdent 0-1. Atenció, Jordi Adroer, però el llançament. Gol de Jordi Adroer. Josep Maria, a vegades, a falta de variants tàctiques, tirada jugada personal, i Jordi Adroer doncs, ha empatat el partit. Sí, jo crec que a vegades doncs, el jugador, el gran jugador, doncs, té que tirar una mica del carro i té que jugar-se-la. És a dir, quan el joc col·lectiu està encallat, doncs, per això tens un jugador com en Jordi. I bueno, doncs, en aquest cas doncs, ha sortit bé. Doncs ell solet, que s'ha fabricat la jugada i ha xutat des de gairebé el vèrtex de l'àrea i ha aconseguit col·locar l'empat a 1 al marcador. Minut 4 i pocs segons. Com dèiem, 1-1. Reus Deportiu i Tordera. Atenció, Adroer prova una altra vegada des de dins de l'àrea. Finalment Volcat el fa retrocedir. Jordi Adroer, encara amb la bola, de moment segurament l'home més actiu en l'atac roig i negre. Xavi Rubio progressant per darrere la porteria. Aquest gol ha tornat a la normalitat. Atenció, Albert Casanova es prova la rematada, li ha picat el braç a la mà Volcat, almenys això es queixa el capità del Reus. Segueix la jugada al Club Petit Tordera, el llançament se'n va directament a fora, es queixa Roger Molina, lògicament, perquè hi havia un jugador estès i el Tordera no ha volgut parar, els àrbitres tampoc, i en teoria això és potestat dels àrbitres també, no dir si s'ha de parar. Bé, el reglament no diu que tinguis que parar el joc perquè hi hagi un jugador que es queixi, no? Llavors, jo crec que més que res és un tema que pot ser ètic, no? De dir, escolta, doncs hi ha un jugador aquí estirat a terra, doncs jo paro el joc, no? Si no l'has parat ara, espero que no el pararàs en cap moment. Si el pares perquè creus que l'has de parar, doncs t'obligarà que qualsevol cop hi hagi un jugador que s'esqueixi, doncs l'hagis de parar, no? Són maneres de criteris d'ells que el reglament no diu que hagis de parar, per tant doncs no ha parat i s'entén que no pararà en cap moment. El Reus, que esportivament torna la pilota al Club Petit Tordera, com dèiem, minut 5 de partit, empat a 1 marcador, 2 gols ben aviat. Estem veient aquí en directe esportsdelcamp.cat amb la retransmissió des del Palau d'Esports de Reus. Marc Uller per banda dreta, la jugada personal molt bona, el dribbling davant de Serra. Aguanta el mateix Marc Uller. Atenció, llançament i gol de Marc Uller! Llançament també des de fora l'àrea, sembla que el Reus està fent mal. No és un recurs molt habitual del Reus aquesta temporada, provar el llançament de lluny. Doncs avui 2 xuts, 2 dispars i 2 gols del Reus, que dona la volta al marcador quan han passat poc més de 5 minuts. Vaja, el Reus, aquest gol potser l'ha servit per espavilar-se, no? Jo crec que sí, jo crec que encaixar el 0-1 potser
hem vist que o espavilem o tornarem a patir molt, que no vol dir que no ho facin, no? Però sí és cert que el xutador d'exterior, que és Albert Casanovas, la resta no acostumaven a prodigar-se gaire amb aquestes accions, però bé, en Marc s'ha vist valent, és un bon xutador i ho ha demostrat, és a dir, a vegades no han de deixar únicament el tret exterior a un sol jugador, no? També et recordo de Marc Oller, un gol també des de l'exterior, no sé, era els quarts de final de la Copa l'any passat contra el Vic, també que l'últim gol el va fer des d'un bon cacau, des de 3 quarts de pista. Doncs per tant, el Reus que explora noves maneres de fer mal als contraris, amb altres jugadors provant des de lluny. Avui Jordi Adroer, atenció al llançament, ara un altre cop de Marc Oller, ha salvat amb el casc Jordi López. Com dèiem, avui Jordi Adroer i Marc Oller han aconseguit marcar amb llançaments des de fora a l'àrea. 2-1 el marcador, domina el Reus davant del Club Petit Tordera, que és qui mou la bola. Però la centrar la bola dins l'àrea, finalment se l'endú Jordi Adroer, posició pel Reus, un 3 contra 2, Jordi Adroer escurat ja a banda dreta de recular i l'obre i tira enrere cap a Jordi Albert Casanovas, que la mou cap a Marc Oller. Marc Oller prova la jugada personal, li fan falta, l'àrbitre no diu res, és la jugada d'atac, atenció Serra, provant la jugada molt bé, Albert Casanovas, traient-li la bola en aquest 1 contra 1 entre el dorsal 6, Marc Serra, i el capità del Reus Deportiu. La mou el conjunt roig i negre. Minut 7 de partit, guanya el Reus 2-1, ha hagut de capgirar el gol inicial del Tordera. Marc Oller, molt bona la jugada, se'n va de Serra, però el llançament atura Jordi López. Molt bé el llançament i la jugada personal del jove jugador del Reus Deportiu, la mou el Tordera. Ara la centrada buscant a Volcato dins de l'àrea, atenció perquè hi ha hagut una enganxada entre Albert Casanovas i Adrià Martos, la mou el Reus Deportiu. Conscient que ara el marcador li va a favor i ja no té tantes urgències com ha tingut al principi del partit, com s'ha vist amb el gol en contra del Tordera al minut 2 d'enfrontament. Bé, el Tordera no variarà gaire el seu esquema, és a dir, la seva forma de fer, el Tordera seguirà tancadet al darrere i aprofitant les contres, i si hi ha alguna errada d'algun jugador del Reus, aquest és el plantejament. Tampoc entenc que tampoc ne pot fer cap altre, no? És a dir, crec que és la seva base, no? Explotarà al màxim els recursos, no? Correcte. El 2-1, de fet, és un resultat encara molt obert, la recupera Marc Oller, assisteix cap a Xavi Rubio, provarà la jugada personal, passa per darrere porteria, movent-la cap a Albert Casanovas, prova el llançament a Albert, Volcato afluixa el llançament, picant la bola amb l'estic. Estem veient Albert Casanovas alternant també la posició una mica amb el Marc Oller a vegades i provant avançar-se més i amb jugades més d'atac, veient diverses variants tàctiques d'Alejandro Domínguez del partit d'avui. Sí, home, és a dir, crec que té jugadors per fer-ho, no? És a dir, Marc és un jugador que també pot diguéssim, jugar a la part del darrere d'on sempre juga l'Albert i donar-li algun relleu, i que l'Albert també pugui anar una mica més avall, perquè moltes vegades es veu ancorat només a una zona determinada del camp, no? I doncs crec que també en qualsevol moment també pot aprofitar i... Li xiulen falta Xavi Rubio, quan aprofitem també per recordar que estan jugant Club Futbol Reus Deportiu i Nàstic de Tarragona al camp del Sant Andreu i de l'Hospitalet respectivament. Els dos partits van 0-0 al marcador quan s'està a punt d'arribar a la primera part d'aquests dos enfrontaments dels dos principals equips de futbol del Camp de Tarragona. Us ho explica esportsdelcamp.cat en directe des del Palau d'Esports de Reus. El Reus guanya per 2-1 quan estem a punt d'arribar al minut 10 d'enfrontament. Ha fet el primer canvi també el Club Petit Tordera, s'ha de la pista i Joan Castanyer. Se'n va a terra ara Marc Serra. I l'àrbitre xiula la falta, serà la 6ena ja del Reus Deportiu. 6 per 1 del Tordera, és a dir, 6-1 són moltes faltes un equip i molt poques l'altre. És que, bueno, si ets un equip que tens tendència a pressionar i a buscar robar bola, doncs corres el risc que et puguin caure més faltes.
La mou ja el Reus Deportiu, a punt, com dèiem, d'arribar a aquest minut 10 d'enfrontament. Mana el conjunt d'Alejandro Domínguez al marcador, 2-1, Jordi Adroer provant de progressar per banda esquerra. Ara és Xavi Salva, que ha estat el primer canvi del conjunt d'Alejandro Domínguez. Ha entrat a la banqueta Xavi Rubí, d'en Volcat, l'1 contra 1, atura molt bé Roger Molina. Bona ocasió pel conjunt de Tordera i molt bona resolució la de Roger Molina, que ha salvat el seu equip de l'empat a 2. Saca ràpid al Reus. Albert Casanovas. Segueix movent el Reus. Sense presses, veient atenció al llançament ara de Jordi Adroer, atura molt bé Jordi López. Com dèiem, el Reus ara en atac, una defensa molt bona del Tordera, però el Reus sense presses ja defensar bé i trobar el forat. Com ara podria ser, atenció a la jugada en atac de Jordi Adroer, que ha recuperat la bola al mig del camp, però finalment demanava falta del conjunt visitant. L'àrbitre no ha xiulat res, seguirà sent però possessió pel conjunt reusenc. La mou Marc Oller, banda esquerra. El Reus movent-la i movent-la i movent-la. El Tordera, doncs, aguantant en defensa, vigilant que el Reus no li faci mal. Xavi Selva movent-la cap a Marc Oller. Marc Oller prova la centrada dins de l'àrea cap a Jordi Adroer, la treu finalment. Defensa el Tordera, atenció és Castanyer, la mou cap a Sergi Parra, no hi haurà res, ha xocat amb Xavi Selva, s'ha menjat la porteria, però segueix la jugada d'atac del Reus, és un 3 contra 3, Marc Oller prova llançament, gol, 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 gol de Marc Oller. Déu-n'hi-do, que esmorzat avui Marc Oller, segon cacau des de fora l'àrea, i el Reus que es fica 3-1 al marcador. Bé, deia abans, és un bon xutador, Marc. El que passa és que a vegades no prodiga, potser perquè hi ha altres jugadors que agafen més responsabilitat. Avui ha decidit agafar la responsabilitat de jugar-se-la i provar-ho. I, bueno, escolta, mira, doncs porta 2 gols i ho està fent la mar de bé. Atenció ara a la recuperació de bola del Reus, jugada ràpida, Jordi Adroer, serà penal. Ha picat amb l'estic un jugador del Tordera, a l'estic de Jordi Adroer, i serà penal al Reus, que té l'oportunitat de no encarrilar el partit, perquè falta moltíssim, però sí de ficar-se al davant al marcador amb un còmode avantatge, d'augment 3-1. Falten 13 minuts i 8 segons per arribar a la mitja part. Serà l'especialista Albert Casanovas. El Reus últimament té com una maledicció en els punts de penal. Ara la segona jugada de Xavi Selva. La bola acaba marxant fora. El Reus doncs també desaprofita un penal, igual que ho ha fet el Tordera ara fa poc menys de 10 minuts. Serà temps mort que ha demanat que no fica el marcador. Un dels dos entrenadors, com dèiem, el Reus últimament, sí, Albert Casanovas de penal va marcar a Itàlia, contra penals i faltes directes, sembla que hi hagi una maledicció. No hi ha manera. Justament ahir l'equip de Nacional Catalana femení estava a la semifinal de la Copa Generalitat i es juga el passi a la final a les faltes directes i en fa 0. El primer equip hem vist partits i partits del masculí que li costa una eternitat fer les faltes directes. No ho sé, potser sí que és una maledicció d'aquest club. És a dir, entrenar-les segur que les entrenen, és a dir, és seguríssim. I probablement als entrenaments tenim jugadors que probablement ne facin moltes. I a l'hora del partit, pel que sigui, la circumstància que sigui, no acaba d'entrar la bola, no acabem de trobar el jugador o de trobar no ho sé què és el que s'ha de trobar. No hi ha manera. Segurament és un fet més psicològic que no pas de qualitat, perquè mirant qui hi ha al Reus Deportiu, fins i tot el femení, diríem que no hi ha, diria qui xutar una falta directa, doncs Jordi Adroer, Xavi Selva, Marc Oller, Albert Casanovas. Clar, vull dir, per falta de qualitat en teoria no hauria de ser. Evidentment no és, però no crec que sigui un tema de qualitat, potser sí, que és un tema de dinàmiques, de ratxes, o digue-li com vulguis. El que passa és que, clar, quan veus que hi ha molts partits que s'acaben decidint o que tenen una importància vital el fet de transformar les boles a el que es deia pilota aturada,
doncs, és una mica amoïnant, no? Estic convençut que l'Alejandro deu estar amoïnat amb el tema, no? Perquè és molt important i en aquests moments és un lastre que portem massa gran. A més ha coincidit amb la ratxa de 7 partits sense guanyar del Reus, sé que la majoria, això sí, els ha empatat, però vaja, ha coincidit amb aquesta mala ratxa de resultats i per tant segur que Domínguez i els seus jugadors agrairan que comencin a entrar, que també molts cops va lligat també a aconseguir victòries. La Mou ja al Reus Deportiu és Marc Oller, que sorprenentment avui està tenint molt de protagonisme i amb encert, perquè ha marcat 2 dels 3 gols del conjunt roig i negre. Falten 12 minuts, 15 segons aproximadament, encara no, per arribar a la mitja part. Com dèiem, 3-1 domina el marcador el Reus Deportiu, 6 faltes en contra el Reus, 2 només al Tordera. És d'aquelles coses curioses que a vegades passen al món de l'hoquei. Atenció a la mitja volta que provava ara Marçal Cuenca. Se'n va directament a fora, el Tordera que segueix amb les rotacions. El Reus Deportiu segueix només amb aquest primer canvi que ha fet de Xavi Rubio per Jepi Selva. Marc Oller per banda esquerra. Finalment la toca en curt. Ara és Jepi Selva qui la mou, el dorsal 9 del Reus. S'ha de frenar darrere la porteria. Albert Casanovas de nou amb la bola, el capità. Molt bé s'està defensant el Club Petit Tordera. El Reus pacient, esperant el moment per fer mal al conjunt quadribarrat. Ara ho prova és Jordi Adroer, s'aixeca massa la bola. Bola pel Tordera. Sí que Josep Maria segurament el rival és un rival menys d'entitat, per dir-ho sobre el paper, dels que hem vist últimament. Però sí que estem veient un Reus molt més còmode a la pista del que hem vist a dia de Voltregàs, de Vendrells, fins i tot equips amb altres rivals més forts. Sí, realment sí. Avui doncs s'està veient l'equip rodar més la bola, rodar amb més seguretat. Gol, també des de lluny, també llançament des de ben fora de l'àrea i acaba de marcar Albert Casanovas el 4-1 quan encara no s'ha arribat ni al quart d'hora de joc, per tant el Reus per feina, el gol inicial del Tordera ha fet espavilar els homes d'Alejandro Domínguez que ja dominen 4-1 el marcador quan resten 10 minuts i 55 segons pel final d'aquesta primera part de partit. La recupera el Reus, aquesta pressió alta està sorgint efecte avui, és Jepi Selva, prova la centrada cap a Jordi Adroer, atura molt bé a Jordi López, la mou Castanyer en atac, és Volcato a la mitja volta, prova el llançament, atura amb el casc Roger Molina, el llançament de Castanyer, se'n va directament a fora, serà falta ara de Marc Oller, el Tordera, que no renuncia a res, ho lluita tot, però el Reus avui s'està trobant molt més còmode i amb més encert de cara a la porteria rival, la mou Castanyer. Ara no ha xiulat la falta de Jepi Selva, que marxa com una bala, és un 1 contra 1, la toca finalment amb el Patí, i serà doncs bola pel Tordera, que saca ràpidament Marçal amb la bola. Ara demanaven falta de Serra, a dins de l'àrea Albert Casanovas per un cop de colze, prova el llançament Castanyer, la treu Jordi Adroer, és un 2 contra 2, el mateix Adroer ell sol provarà la jugada, la centra cap a Jepi Selva, prova de rematar, no hi arriba finalment, i serà bola pel Tordera. Volcato, que fa un moment se les ha tingut amb Albert Casanovas, amb un freca dins l'àrea, ara se les ha tingut amb Jepi Selva, prova el llançament, Volcato atura molt bé, Roger Molina, 2 contra 2 en la jugada d'atac, la transició ràpida del Reus, atenció, Marc Oller, dins de l'àrea, prova el llançament, atura Jordi López, la segona opció de Jepi Selva, atura de nou també el porter del Tordera, una autèntica assegurança, malgrat els 4 gols, una autèntica assegurança també a la porteria Jordi López. Sí, el que passa és que avui el Tordera en defensa no està ajustant gaire bé i el Reus Deportiu li està creant molts problemes, sobretot amb aquest tret exterior, no molt exterior, no? Vull dir, és una zona de frontal de l'àrea que els jugadors del Reus Deportiu ja estan arribant amb molta comoditat i no perdonen, i m'esperava un Tordera més fèrrim en defensa, no? Molt més segur i que dintre de la seva zona de perill no hi entrés ningú i l'estic veient una mica més tou, no? Si és cert que el Tordera no és l'equip com pot ser un Voltregà, que han vingut els italians i tal.
i sí que és un equip que està donant alguna més de facilitats i el Reus també, potser també perquè el marcador hi ha ajudat, ara està amb una tranquil·litat de saber-se que porta una bona avantatge, està jugant més còmode i no hi ha tanta nervi i tanta ansietat que hi pot haver alguna vegada pel marcador. Això cal dir que el Tordera també és un equip diferent a casa i a fora, a casa una autèntica olla a pressió amb l'afició, a fora baixa un pèl aquest recurs que té de l'afició i de la pista a favor i això també es nota en els resultats. La mou Albert Casanovas, se'n va molt bé de Marçal, prova el llançament, atura i gol, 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 gol d'Albert Casanovas. Molt bé aquesta jugada d'atac, el bloqueig, molt bon dribbling. La veritat és que un dels gols més macos que hem vist aquesta temporada aquí al Palau d'Esports, dels gols més macos del Reus. Doncs aquest curs, quan segueix amb les rotacions, Alejandro Domínguez surt a la pista de nou, Xavi Rubio havia sortit amb anterioritat, Joan Salvat. Falten 8 minuts per acabar aquesta primera part, guanya el Reus Deportiu 5-1. Molt bon gol de l'Albert, crec que ha fet una jugada... Sí, perquè ara hi ha hagut un cop important a Déu-n'hi-do. Xavi Rubio, que és la jugada d'atac del Reus, amb un llançament d'Albert Casanovas que ha anat directament a fora i ara la transició ràpida del Tordera. Cau a dins de l'àrea, caia dins de l'àrea Martos, l'àrbitre no xiula res, sinó que li pita falta per tocar la bola des del terra. Joan Salvat, la mou cap a Gepi Selva, prova el llançament, Gepi, el travesser. El travesser envia la bola, Gepi Selva, el Reus ara mateix, millors moments del Reus, s'està trobant molt còmode a la pista. Sí, ara en aquest moment el Tordera està una mica batut per aquests gols i el Reus està en línia ascendent i molt potent, no? I bé, si el Tordera farà bé de serenar-se una mica i centrar-se una mica, perquè si no pot acabar fins i tot golejat, no? Doncs el 3-3, la mou ara Joan Salvat per banda esquerra. Cau a dins de l'àrea Gepi Selva, o l'ha tirat a terra Adrià Martos, però la segueix movent el Reus Deportiu. La mou capità Albert Casanovas, autor de 2 gols. Xavi Rubio. Movent la bola Xavi Rubio. Abans ho tenia a Sergi Parra, no li pren la bola. Atenció a la centrada dins de l'àrea, serà penal. Serà penal, des d'aquí ho hem vist prou clar, rigorós, però sí que el contacte hi hi haurà blava per protestar. Blava Martos per protestar, el que dèiem, és un àrbitre amb les idees clares i pots estar d'acord o no, però ell ho ha tingut claríssim i és penal i si protestes blava. A veure, el Joan Salvat intentava desmarcar-se per rematar, el defensa el que intentava l'estava marcant perquè no rematés i dintre d'aquest, diríem entre cometes, forcejeo, no? Doncs ha pogut pitar penal. El que sí és cert és que Martos ja anava calent d'un parell de jugades ja, que ha caigut dins l'àrea i no li han pitat res amb ell i això ha fet que protestés i si protestes sí que llavors te cau la targeta segur. Doncs l'encarregat serà Gepi Selva, després que Albert Casanovas fallés el primer llançament. Gepi Selva, una postura curiosa, així que a l'hora de llançar. Nova llançament, atura Jordi López, el rebot l'agafa el mateix Gepi Selva, l'1 contra 1. Molt bé Jordi López, atura la pilota, avançant-se amb l'estic. I Gepi Selva, que no ha pogut marcar amb aquesta doble ocasió, una de penal i l'altra en el mateix rebot d'aquesta pena màxima. El Reus ara ha d'aprofitar l'avantatge que té superioritat numèrica a la vista. Atenció, Joan Salvat provava el llançament i la jugada personal. El dorsal 5 del Reus Deportiu atura Jordi López i el Tordera ara que passin com puguin aquests 2 minuts ràpid, que es troben amb un home menys sobre la pista. La mou Marçal, que l'aguanta tot i la pressió de Xavi Rubio i Gepi Selva. La perd, però finalment és un 3 contra 2. Joan Salvat per banda dreta, la mou cap a Albert Casanovas. L'haurà de moure ara ràpid el Reus, amb el triangle típic de quan un equip es queda amb 3 homes. Atenció, llançament de Gepi directament a fora. I serà temps mort que demanarà ara Alejandro Domínguez quan falten exactament 6 minuts per acabar aquesta primera part. Com dèiem, 5-1 guanya el Reus Deportiu. Gols d'Albert Casanovas, 2. N'ha marcat un també Jordi Adroer i altres 2 de Marc Oller. Les faltes, 7 faltes pel Reus Deportiu, 3 faltes pel Tordera. És curiós que un partit que un equip guanya 5-1 porti 4 faltes més o estigui ja tan a prop de la desena que l'equip t'hauria per sota el marcador, no? Sí, ja ho havíem dit abans, és a dir, que anàvem 6-1 de faltes. És el món al revés, és a dir, en tot cas,
qui hauria de fer moltes més faltes és el Tordera, que en principi és l'equip en teoria la bola, tècnicament inferior, no? Aleshores pot passar el seu partit en una agressivitat defensiva, allà on no arriba, doncs intentar fer una falta, no? Bé, és al revés, el Reus, no obstant, és defensa pressionant, aleshores quan pressiones i intentes robar bola, doncs a vegades corres el risc que et puguin caure més faltes. I això no és només d'avui, és de molts partits on el Reus Esportiu té la consigna d'apretar, de robar boles, de marcar una mica la iniciativa i corres el risc que et puguin caure més faltes, que és el que ens està passant. Sí, com sigui, encara queda molt partit, queden 31 minuts per acabar, però sí que el Reus, potser, després dels últims partits, necessitava una victòria així, còmoda, jugant bé i sentint-se, com dèiem, còmodes al terreny de joc, no? Sí, crec que havíem aquest final de primera volta i coincidint també amb els partits de Copa d'Europa amb els italians, doncs ens ha deixat una mica mal gust, no? Perquè crec que el Reus Esportiu és un equip per estar més amunt del que està, no? Però bé, torna a començar la segona volta. També és cert que els primers partits, tant d'una volta com de la primera, és amb els equips teòricament més fluixos, és a dir, i en canvi té els partits amb els equips més forts al final de la temporada. També ha coincidit una mica tot, no? Jo també diria una cosa que també és important, és a dir, tenim dos jugadors que venen d'un Mundial, que s'han passat tot l'estiu pencant, que han arribat als primers partits de Lliga com a motos, perquè encara venen amb òptima preparació, però que han acabat quan ve mitja temporada acostumen a tenir una mica de baixón físic, no? Parlo del Jordi Adrué, parlo de Jepi Selva. Fins i tot podríem afegir a Xavi Rubio, que va jugar al Mundial Sub-20 al Mundial Sub-20, a Colòmbia. Aleshores, bé, també... Atenció, perquè ha entrat el cinquè home que estava sancionat al Club Patí Tordera, agafat desprevingut a la defensa del Reus i s'ha plantat sol Torner davant de Roger Molina, finalment acabat amb no res. Falten 4 minuts i poc més de mig minut per acabar aquesta primera part. Reus Esportiu 5, Club Patí Tordera 1. Com dèiem, Josep Maria, això que també sí, crec que també físicament doncs, hi ha hagut una mica de davallada d'algun jugador clau, no? I bé, doncs esperem que això ja a poc se vagi subsanant, se vagi agafant la forma per agafar ja el que és el final de la temporada, que és on venen a partir d'aquest mes que ja hi ha la Copa, a final de mes, que vindrà ja tot el més important, no? Atenció ara al llançament que provava Volcato, escurat a la banda esquerra, se'n va directament a fora, jugada d'atac del Reus. És Jepi Selva, el Reus que ha desaprofitat la superioritat numèrica durant 2 minuts a la pista i ha tornat ja el Tordera a tenir 4 jugadors de camp. A sobre del terreny de joc la mou el Reus amb calma, 3 minuts, 45 segons pel final d'aquest primer període. Guanya el Reus 5-1, que té 8 faltes en contra, 8 faltes li ha pitat l'àrbitre, 3 pel conjunt quadribarrat del Tordera. La mou Xavi Rubio per Jepi Selva. Cop a l'espai, però el llançament i gol, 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 gol de Jepi Selva. Marca el 6è, el jugador ballanc del Reus Deportiu, i el Reus que encarrila molt bé aquest partit amb un 6-1. L'avantatge comença a ser més que còmode. Sí. I el que dèiem abans, que si el Tordera no espavila una mica pot acabar golejat. Però és que és curiós perquè els gols són, molts d'ells, molt similars, no? Sí. És a dir, és aquí a la frontal de l'àrea, ells en diuen aquesta zona, en diuen 9, la zona de 9, oi? I és on deixen molt fàcil el jugador del Reus encarat a un jugador del Tordera i el jugador del Reus a la que s'obre una mica d'espai, ja té espai per xutar i està molt a prop de porteria. I crec que aquí el Tordera és on probablement està patint molt, no? De fet, així ha marcat ara el Jepi, ha marcat l'Albert Casanovas i ha marcat el Marc Uller. Vull dir que 3 dels 6 gols han vingut exactament amb aquesta jugada. Els altres també, tots des de fora de l'àrea. La toca el Reus, 2 minuts i mig, encara no, per arribar al descans. La mou
l'últim jugador que ha marcat, la mou Jepi Selva cap al Albert Casanovas, prova el llançament. Jordi López endura sense excessius problemes. Torna a ser possessió pel Reus, nou llançament de Jepi Selva. Després d'uns rebots amb la defensa del Tordera, se'n va fora. Possessió pel conjunt visitant. La mou Marçal, davant seu Joan Salvat. La segueix tenint el conjunt de Tordera. Volcato. El Reus que segueix amb la pressió prou alta i això fa que recuperi relativament aviat la possessió de la bola. És Albert Casanovas buscant el lloc per poder perforar la porteria rival. Ara Jepi Selva, prova llançament. La treu molt bé Sergi Parra, tapant molt bé el llançament de Jepi Selva. Volcato lluita la bola amb Jepi Selva, se l'emporta. Volcato, atenció perquè vola, l'àrbitre no xiula res. Serà falta i no l'ha xiulat l'àrbitre principal, l'ha xiulat Veiga. Perquè entenc que Volcato ha ficat més pa que formatge, malgrat que potser sí que hi ha hagut contacte. Potser sí, el que passa és que la forma de llançar-se de buscar la directa. Ha convençut a Galanda que no ho era. En canvi, l'altre àrbit, des de l'altre cantó, que potser sí que ha vist que hi havia una mica de falta, doncs ha dit, bueno, ni que el jugador del Tordera hagi posat una mica de teatre, si realment és una mica de falta, és falta, doncs la pito, no? Però vaja, Galant no l'ha convençut, Galant jo penso que si dramatitzes ho tens malament. La mou el Tordera, 1 minut i mig per arribar al descans. Guanya el Reus còmodament 6-1. Un Reus que al moment li està sortint tot bé, molt còmode en atac, còmode en defensa, amb una pressió molt alta i amb un llançament exterior letal que li ha servit per marcar els 6 gols d'avui des de fora de l'àrea. La torna a moure el Reus, poc més de 4-5 jugades, no veurem. Abans d'arribar a la mitja part d'aquest partit, que el Reus ha encarrilat molt bé. Albert Casanovas prova el llançament directament a fora. Serà possessió per Parra. La mou cap a Torner, prova combinar amb Marçal, se'n va directament a fora, la recupera el conjunt de Torner. Atenció al llançament de Serra, gol de Parra, perdó. Gol de Sergi Parra. Escurça distàncies a falta de 56 segons per acabar l'enfrontament. Una mica de vida també va bé, no? Sí, home, crec que el Reus s'ha despistat, han deixat un jugador sol davant de Roger, sol completament, i bueno, doncs... Ara és Albert Casanovas que erra la passada, atenció, molt bé, Torner a la mitja volta, atura Roger Molina, el rebot per Volcato, se'n va directament a fora, atenció perquè es piquen, per dir-ho d'alguna manera, Roger Molina i Marçal Cuenca. Bueno, una bola elevada, el jugador ha intentat rematar, no tocar la bola i li ha arriat a Roger Molina, és a dir, Roger Molina s'ha aixecat enfadat, crec que el que ha intentat és rematar la bola, no? Curiós que s'enfadi Roger Molina, no? Sí, sí. L'altre dia, al final del partit, li recordava amb el tema dels arbitratges, no va voler entrar al jardinet. Però realment ha sonat una bona trompada, no? Sí. El casco, llavors, bé, en aquell moment, doncs, t'esperes. Mig minut, encara no per arribar al descans, guanya el Reus 6-2. La recupera molt bé el conjunt roig-i-negre amb aquesta pressió alta que està sorgint molt bon efecte. La passada cap a banda de Jepi Selva cap a Joan Salvat no ha acabat de ser bona del tot perquè l'ha tallat la defensa al Tordera, però segueix sent possessió pel Reus, serà l'última. 15 segons pel final d'aquesta primera part del Reus Deportiu Tordera, que us està oferint Esports del Camp.cat en directe des del Palau d'Esports de Reus. Jepi Selva aguantant tancant darrere el Tordera, prova llançament Albert Casanovas, se la juga perquè provarà un últim llançament. Volcato directament a fora, s'arriba a la mitja part, Reus Deportiu 6, Club Petit Tordera 2. Atenció perquè el Reus arriba al descans amb 9 faltes provocades, 3 faltes té el Club Petit Tordera. Per tant, a la segona part haurem d'estar atents que ben aviat segurament hi haurà la falta directa favorable al Tordera. Quina segona part ens ha d'esperar ara, Josep Maria? No crec que canviï gaire, és a dir, el Tordera no crec que risqui anar a pressionar el Reus Deportiu molt amunt, jo crec que intentarà seguir fent el mateix partit i intentar aprofitar les errades que pugui tenir el Reus Deportiu i alguna contra i aguantar forts al darrere, que avui per cert no ho estan sent massa, no? I el Reus mantenir aquesta línia, aquesta dinàmica de bon joc, que crec que amb aquest resultat la pot mantenir sense problemes.
Doncs ara provarem que, com toca habitualment al descans, parlant amb algun dels representants del Reus Deportiu. Un cop hem tingut la presidenta Mònica Balcells, un cop hem tingut també el director esportiu Toni Sánchez. Avui ens acompanyarà Pere Rubio, vicepresident del Reus Deportiu. Ja tocava trobar-nos amb una mitja part, amb un resultat més o menys còmode, no? Pues sí, la veritat que sí. Jo suposo que aniran al descans una miqueta traient-se un pes de sobre perquè amb els últims resultats que tenien ja va bé. Esperem que no gastin tota la pólvora avui tampoc. El que comentàvem, veníem d'uns quants partits que per molt que amb alguns d'aquests enfrontaments el Reus no havia jugat malament, sí que costava i portàvem ja 7 partits sense aconseguir la victòria. No la donarem per assegurada a la mitja part, però sí que anem pel bon camí, no? Sí, exacte, i com a joc, és el que partits que inclús el joc ha sigut més brillant que el d'avui, precisament, i la piloteta no acaba d'entrar, és a dir, que està entrant avui per tots. Aquesta setmana també hi va haver el sorteig de la Copa del Rei. El Reus doncs, li va tocar el Voltregà, l'últim rival també que vam tenir aquí. No sé quina valoració en fa la Junta d'aquest rival de Copa del Rei. Pues bueno, de Junta la valoració, el rival és dur, perquè ja ho vam veure a l'últim partit. A mi que em toquessin rivals teòricament més forts, com el CEO Barcelona, tampoc m'ha preocupat, perquè jo en aquests partits és quan donem la nostra millor cara. Quan juguem contra els més grans i contra els més durs és quan el Reus juga millor. El Reus suposo que amb aquesta Copa hi anirà a guanyar-la. Evidentment, a guanyar la que no vam poder guanyar a l'última edició, sí. Perfecte, doncs moltes gràcies, Pere. Nosaltres el que aprofitem també és fer una petita pausa, esperar que comenci aquesta segona part per explicar-vos el desenllaç d'aquest Reus Deportiu Tordera que de moment guanya el conjunt roig i negre per 6-2.
A Mascarandell t'apropem al món professional. Dissenyem programes de formació adequats a les demandes d'empreses de qualsevol sector i a les necessitats de les persones. Oferta de formació i serveis de Mascarandell. En fem 25. És un missatge de l'Ajuntament de Reus. Mercat del Carrilet, 30 anys... Chica Fresco!
Tornem aquí des del Palau d'Esports, us saludem des del Palau d'Esports de Reus per seguir aquest primer partit de la segona volta del Reus Deportiu contra el Club Patí Tordera. De moment mana el conjunt d'Alejandro Domínguez del marcador per 6-2. Arriba a demanar per 6-1, però atenció perquè ha marcat primer el Tordera, per tant el Reus ha hagut de remuntar i sí que s'ha ficat còmodament per sobre el marcador. Ja estan col·locats els 5 jugadors de cada equip a la pista. Pel Tordera hi haurà Jordi López a la porteria, Volcato, Parra, Serra i també tenim Adrià Martos, per tant el mateix 5 inicial que ha sortit a la primera part, i pel Reus Deportiu Roger Molina a la porteria, Albert Casanova, Jordi Adroer, Jepi Selva i Marc Oller. Comença aquesta segona part, passió per l'hoquei, esports al camp.cat, guanya el Reus Deportiu per 6-2. Primera jugada en atac, provava la centrada Albert Casanovas buscant la rematada de Jordi Adroer, no hi ha arribat, serà bola pel Tordera que la sorteja amb un llançament llunyà, torna a ser possessió pel conjunt roig i negre. Albert Casanovas. Josep Maria, quina segona part preveiem? Bé, el que comentàvem abans, pocs canvis. Jo crec que d'entrada el Tordera no pot, demanar de pressionar la pista, d'intentar la remuntada la intentarà a base de seguir amb la mateixa forma de fer, és a dir, intentar estar forts en defensa, que no ho ha estat a la primera part, agafar la contra el Reus i aprofitar alguna vedada del Reus Deportiu. Si això no es produeix, doncs el Tordera poca cosa més pot fer, la veritat. Doncs aprofitem també per repassar els marcadors que ja estan havent en aquest matinal d'hoquei. Atenció a la jugada dins de l'àrea, era Martos que provava la rematada, molt bé la pressió d'Albert Casanovas, que ha recuperat la bola. Resultats, com dèiem, d'aquesta Hockey Lliga de la jornada matinal d'avui. El Lleida guanya 2-1 al Blanes, per tant, la lluita pel descens que encara es fica més emocionant. I a la segona part tenim el Vilanova, que està jugant a la pista del Noia i està perdent només per 3-2. Per tant, emoció a l'Ateneu Agrícola de Sant Sadurní. I també tenim a la segona part, de moment salta la sorpresa a la pista del Cerceda. Cerceda 3, Igualada 4. Sí. Per tant, també s'ha... Atenció ara a provar la rematada. Marc Serra, com dèiem, l'Hockey Lliga més igualada que mai, amb resultat sorpresa, jornada rere jornada. Aquí, a punt d'arribar al minut 2 d'aquesta segona part, segueix guanyant el Reus Deportiu per 6-2. Que si estic veient que probablement el Tordera tiri d'aquest recurs en aquesta segona part, que és més llançament exterior, menys possessió de bola, llançament exterior molt ràpid i algun jugador a dins de l'àrea intentant aprofitar algun rebot o desviar alguna bola. Suposo que això és el que els ha manat el seu entrenador i suposo que és el que intentaran fer com a recurs, no? És a dir, tirar ràpid des del darrere ni que sigui de molt lluny per intentar desviar alguna bola o aprofitar algun rebot. Ens informen que el Noia guanya 4-1 al Vilanova, és la web de la Federació Espanyola de Patinatge, que, sorpresa, va malament. És estrany, perquè acostuma a anar sempre impecable. La movia el Reus Deportiu, però la perd. Té, doncs, la bola al Tordera. Aprofitem també per repassar els marcadors de futbol dels principals equips del Camp de Tarragona, que jugaven també aquest matí. El Reus Deportiu segueix 0-0 al camp del Sant Andreu i atenció perquè el Nàstic perd per 1-0 al camp de l'Hospitalet, entrenat per l'exentrenador precisament grana, Quico Ramírez. Tornem aquí al Palau d'Esports de Reus. Com dèiem, 6-2, prova el llançament Albert Casanovas. Volcato intercepta la bola. Possessió, doncs, pel Club Patí Tordera, que està a una falta per tenir la falta directa. 9 i ante el Reus. Atenció a la jugada d'atac ara del conjunt roig i negre. La mou Jordi Adroer per banda esquerra. La pressió de Sergi Parra. La mou en atac al conjunt roig i negre, còmode, conscient que li va bé que vagi passant el temps perquè mana el marcador per 6-2, 4 gols de diferència que li permeten tenir un coixí prou important. La perd ara Jepi Selva sent gairebé l'últim home i és Martos qui trepitja àrea, prova la jugada, pilota al pal. Adrià Martos ha enviat la bola al pal i el mateix Martos demana que parin el joc, que aturin el joc, que sembla que li ha donat un cop a la cara a Marc Oller. Sembla, però, que el jugador del Reus serà només un ensurt. Marc Oller, que ha marcat 2 gols avui, ha marcat més gols avui que no que portava en tota l'Hockey Lliga, Marc Oller. Sí, és cert, és cert. Ja en atac
ataca el conjunt roig i negre. Domínguez ja prepara el primer canvi quan no s'ha arribat ni al minut 4 d'aquesta segona part, a punt per entrar Xavi Rubio. Atenció, Marc Oller provava la centrada cap a Jepi Selva. No s'han acabat d'entendre, però seguirà sent bola pel Reus. Jepi Selva cap a Marc Oller. Marc Oller prova la jugada personal, finalment recula i li passa a Drouet, que prova el llançament. Gol, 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 gol de Jordi Drouet. Un altre cop, aquest sí que ja estava des de dins de l'àrea, però prou llunyà també el llançament, molt ben creuat. Deixant-la fora de l'abast de Jordi López. Sí, crec que està recorrent el joc tàctic, el Reus Deportiu, el seu sistema de joc, els seus moviments, i amb aquest doncs, també a base d'un moviment de pas en diagonal, recepció ràpida i el xut molt ràpid i creuat que el porter se l'han passat una mica, no? Doncs segon gol també per Jordi Drouet, que és el mateix que té la bola, prova la jugada personal. La perd, però la torna a recuperar el mateix dorsal 27 del Reus. Ara és Marc Oller qui té la bola al seu estic, movent-la cap a Albert Casanovas, que prova de progressar. Finalment recula cap a Marc Oller. El Reus que segueix amb la cinquena posada, malgrat trobar-se còmode, el marcador dominant 7-2. Guanya el conjunt d'Alejandro Domínguez. Prova de progressar ara Jepi Selva, molt atent. Adrià Martos a la pressió. Marc Oller provava la diagonal, l'ell solet, li pren la defensa del Tordera, la recupera però Albert Casanovas. El Tordera s'ho veu ja molt gol avall, que ho té molt difícil per guanyar. Sí, clar, té pocs recursos per aixecar un 6-2, no? Aleshores, poca cosa pot fer i el Reus Deportiu també està avui amb un resultat ampli, per tant amb confiança i tranquil·litat, doncs clar, encara és més Reus Deportiu, no? I crec que les diferències s'estan notant, no? El resultat i a la pista. La pilota dividida ara, que la lluitaven entre Adrià Martos, Albert Casanovas i Marc Oller, se l'emporta finalment el Reus. És Jordi Drouet per banda esquerra, aguanta la bola, s'ha de frenar. Segueix el mateix Drouet amb la bola, prova el llançament, gairebé cau, al final ha caigut, però l'àrbitre ha xiulat falta del Reus, d'aquestes que no comptabilitzen, per tant segueix amb 9 el conjunt d'Alejandro Domínguez, a una de tenir una falta directa en contra. Sergi Parra regalant pràcticament la bola a Adrià Martos, que l'agafa a la cantonada, ara ja darrere la porteria, prova la jugada personal a Martos, finalment la treu la defensa del Reus. Jepi Selva com una bala, finalment es frena. Marc Oller per banda esquerra, entra dins de l'àrea, prova la jugada, centrar cap a Jordi Drouet, finalment la treu la defensa del Tordera, que mou el 3 contra 2, prova el llançament. Marc Serra se'n va directament a fora, galant, xiula alta, la mou el Reus. Marc Oller contra el món. Ha d'aguantar, hi haurà primer canvi d'aquesta segona part entre Xavi Costa, descansarà una estona Albert Casanovas. Xavi Rubio. Xavi Rubio. Sí, Xavi Costa, com dèiem, segueix a la banqueta amb molèsties, amb el resultat a favor, doncs, segurament no forçarà Alejandro Domínguez. Està clar. Jepi Selva prova el llançament creuat directament a fora, buscant l'escaire de la porteria de Jordi López. Possessió pel Tordera. Sergi Parra. La veritat és que el Tordera, un equip que amb un resultat tan en contra com aquest 7-2. Atenció, però ara el llançament. Marc Serra atura molt bé Roger Molina. Amb el resultat tan en contra es nota en la manera de jugar del Tordera, que no renuncien a res, però no juguen amb la mateixa intensitat que de la primera part, quan ara Jepi Selva, ell solet recupera la bola, es troba dins de l'àrea, provava de passar-li a algun company a dins de l'àrea, finalment ha acabat amb no res, serà jugada en atac estàtica al conjunt roig i negre. Provava la centrada Jepi buscant a Marc Oller, la talla Sergi Parra, que ara aguanta la bola com pot, la recupera Jepi Selva. La lluita de Selva amb el jugador del Tordera, que finalment se l'emporten els roig i negres. Xavi Rubio per Jepi Selva de nou. Tordera està mantenint igualment la defensa prou tancada, també per no emportar-se un sac d'aquí a Reus. Segurament, no? És a dir, crec que també
El Tordera també pot haver vingut pensant que aquesta no és la seva lliga, que té poques opcions en pistes com aquesta i que doncs, probablement, si a més totes les opcions basa en molt fort al darrere, adelantar-te el marcador, jugar una mica amb les presses del rival, que és teòricament que és superior, i bueno, això no li ha sortit bé i ara se'l veu bastant resignat, no? També a aguantar el partit, a que s'acabi i a pensar en el següent, no? El Reus, que té molt gol avall aquesta victòria, malgrat que encara falten 16 minuts i 20 segons pel partit. Pel final del partit la mou Josep Salva buscant a Marc Oller. Mantindrà la possessió el conjunt roig i negre gràcies a Marc Oller, que aguanta la bola com pocs. Finalment se l'emporta però Volcato, és un 2 contra 2, prova llançament Volcato. Atura Roger Molina, ha xiulat la 10ª falta del Reus Deportiu. Sí, han marcat la falta, han deixat seguir el joc perquè era una falta en joc. El que passa és clar, al ser la 10ª falta s'ha de marcar i s'ha de parar el joc i s'ha de tirar la falta directa. Doncs serà Sergi Parra l'encarregat de executar aquesta falta directa per aquesta 10ª falta del Reus. Ja avanceu Roger Molina, 7-2, guanya el Reus Deportiu, 15 minuts, 58 segons pel final. Atura Roger Molina i Galant, que fa repetir perquè s'ha avançat. Intuïm que Jordi Adrué, Xavi Rubio o Marc Oller, perquè faran repetir aquest llançament que havia aturat perfectament Roger Molina amb el guà, sense excessius problemes. Tornarà a ser Sergi Parra l'encarregat de fer aquest llançament. Torna a aturar Roger Molina, aquest cop amb el colze, molt atent al porter roig i negre. Atenció, Xavi Rubio, la moca de Marc Oller, prova el llançament, atura el llançament de Xavi Rubio, torna a aturar Jordi López. Ja ho hem dit que era molt bon porter i avui, malgrat els 7 gols que han encaixat, també ha fet alguna parada de mèrit. Atenció, el llançament de Marc Oller, molt bona aturada també de Jordi López. Quina jugada s'ha inventat el dorsal 11 del Reus Deportiu. Atenció, ara la mitja volta de Marc Serra, finalment se li escapa el control i serà posició pel Reus. Aquesta jugada de Marc Oller es nota la confiança que avui es troben els jugadors del Reus, no? Està clar, s'estan agradant, s'estan trobant còmodes i estan tenint molta seguretat i molta confiança. I fa que juguis una mica a plaer i que provis coses que probablement el marcador, el resultat o la situació no t'ho permetria, no? Doncs el Reus, que de seguida ha recuperat la bola amb aquesta pressió alta, que tampoc ha renunciat malgrat dominar el marcador per 7-2. Jordi Adrué prova la jugada personal, camp no res, el Tordera provarà la jugada en atac. Recordem que al Tordera només li han xiulat 3 faltes en contra. El Reus 10, ja està al segon cicle. Atenció a la jugada, el gol, la jugada de Sergi Parra. Ha aturat Roger Molina, però atent al rebot Marc Serra. Ha acabat marcant el 7-3, com dèiem, el Tordera s'ho veu difícil, però no està renunciant a res. I el Reus, qualsevol mitja errada defensiva que fa, deixar un sol a l'àrea, doncs és el tercer gol del Tordera. Sí, ha sigut la tònica. És a dir, el Tordera anirà jugant, anirà aguantant, i si el Reus li dona alguna facilitat, doncs intentarà aprofitar-la. És a dir, sap que més o menys el partit està decidit, però queden 14 minuts que s'han de jugar, no? I qui sap, has de seguir, has de com a mínim donar la cara, no? I suposo que és el que intentarà fer el Tordera d'aquí al final. És el que de moment sí que sembla que estigui fent. 7-3 al marcador, 14 minuts, 16 segons pel final del partit. El Reus no es pot despistar si no vol donar-li ales al Tordera. Serà fora de banda i possessió pel Tordera. Avui tornem a l'horari habitual després de diversos partits, amb dissabtes, dimarts, i no ha servit perquè el pavelló s'omple una mica. No, segueix estant com sempre, no? Jo recordo quan has dit al començament del partit que hi ha els 10 jugadors en pista, jo he pensat, i els 10 del front reusenc també hi són. És a dir, i poca cosa més, no? Sí. És una llàstima, però és així.
menys gent encara que el dia del Club Patí Voltregà, com a mínim es va acostar gent de Sant Hipòlit i també va fer que hi hagués més ambient al pavelló. Però tornem a una imatge, direm, lamentable pel que és el Palau d'Esports de Reus. Prova el llançament, Marc Oller des de fora l'àrea, se'n va directament a fora. Possessió pel Tordera, 13 minuts 40 segons pel final. Guanya el Reus Deportiu 7-3. Des d'aquí doncs, també volem animar l'afició que també ens segueix des de casa, de tant en tant. Veure els partits del Palau d'Esports també és veure l'espectacle en directe del Tordera, que ha recuperat la bola, provava el llançament Marçal Cuenca, la treu la defensa del Reus, pilota dividida, bola dividida, se l'emporta finalment el Club Patí Tordera. Marc Serra, per banda esquerra, provant de progressar, trepitjarà àrea, finalment la pressió de Marc, de Xavi Rubió, l'obliga a passar per darrere a la porteria. La mou el Tordera, prova el llançament Marçal des de fora a l'àrea, la recupera el Reus, Albert Casanovas prova la centrada i gol, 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 gol de Jordi Adroer. Molt bé, com l'ha vist Albert Casanovas, ho hem pogut veure clarament, com Albert Casanovas ha aixecat el cap, ha vist absolutament sol a Jordi Adroer, el segon pal, que ha rematat a plaer i ha col·locat el 8-3 al marcador. A vegades amb la sensació que el Reus torna una mica anys enrere, uns quants anys enrere, que era, bueno, que si el rival ens en fa 3, nosaltres n'haurem de fer 8 per guanyar. Pues sí. Crec que el Reus el que té és molt de... Mira, una altra. Una jugada calcada, la del gol anterior, i gol, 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 gol de Marc Oller, que també, igual que ha fet anteriorment Jordi Adroer, completa el seu hat-trick particular. Guanya el Reus Deportiu 9-3, quan resten 12 minuts 42 segons pel final. Ara sí que el Reus... Sí, és a dir, a veure, el que sí té el Reus és potencial ofensiu, és a dir, principalment crec que és el que ha caracteritzat aquest any i molts anys, no? S'ha recuperat la bola Xavi Rubio, però la jugada personal la provava de picar per dalt a Jordi López, finalment la bola ha anat directament a fora, la recupera però el Reus Deportiu amb aquesta pressió alta, és Albert Casanovas que li passa dins de l'àrea entre Xavi Rubio i Jordi Adroer, no s'han entès, ara és la jugada d'atac del Tordera, és Marc Serra que prova el llançament, bola dividida dins de l'àrea, se l'emporta Volcata, prova el llançament, la treu molt bé amb les cames Albert Casanovas, seguirà sent possessió pel conjunt quadribarrat, el conjunt que té la senyera com a samarreta, quan veiem que se'n va a escalfar una mica Marc Pujol. Quin golàs, quin golàs, quin golàs, quin golàs, quin golàs. Gol, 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 gol de Jordi Adroer. La jugada que havia provat anteriorment Marc Oller de picar-la alta i entrar amb la bola alta per després picar-la per dalt. El porter del Tordera ho ha fet ara Jordi Adroer col·locant el 10-3 al marcador, el que dèiem de la confiança i que surt tot rodat ara, no? El Tordera ja ha baixat els braços i bueno, doncs el Reus està jugant a plaer, no? I clar, ara ja tot va de cara i probablement el resultat acabi sent molt més avoltat, no? Doncs, si voleu veure gols, més val que connecteu ràpid amb esportsdelcamp.cat, perquè de moment ja n'hem vist 13 i encara falten 11 minuts 20 segons pel final. Avui un autèntic festival de gols al Palau d'Esports de Reus i, com sempre, us ho explica esportsdelcamp.cat, passió per l'hoquei. Provava Marc Serra de prendre-li la bola a Albert Casanovas. Finalment se l'endú Marc Oller, que prova d'anar-se'n d'un bosc de cames. Finalment la treu el Club Patí Tordera en atac. Marçal Cuenca fent la guerra sol pel seu compte. Finalment, com era d'esperar, acaba perdent la bola. Com dèiem, Marc Pujol, un dels joves del filial, ha anat a escalfar i ja es troba a la mateixa banqueta rebent les instruccions d'Alejandro Domínguez. Serà el segon partit que jugui Marc Pujol, el primer que va debutar, a més, va acabar amb gol de penal. El Calafell. Correcte, contra el Calafell. Va gaudir dels últims 2 minuts i li va servir per marcar el seu primer gol a l'Hockey Lliga com a jugador del Reus Deportiu. La mou Marc Oller, 10 minuts i mig pel final del partit. Festival de gols al Palau d'Esports de Reus. Reus Deportiu 10, Club Patí Tordera 3. La centrada de Jordi Adroer, però la rematada Joan Salvat, i serà falta des del vèrtex de l'àrea. Sí, per elevació de bola del jugador del Tordera. Aplaudiments al Palau d'Esports de Reus pel
segon debut, per dir d'una manera, segona vegada que Marc Pujol es vesteix de roig i negre amb el primer equip. És un jugador habitual a l'equip sub-23 i és la seva segona aparició com a jugador del primer equip roig i negre. Prova el llançament a Albert Casanovas des de lluny, l'atura molt bé Jordi López. Jugar a atac pel Voltregà. Quan sembla que també hi haurà un altre canvi, un altre jove jugador que debutarà aquesta temporada. Ja ho va fer la passada i ho va fer per la porta gran. Ara explicarem qui és Adrià Català. Quan falten 9 minuts 40 segons pel final, doncs Alejandro Domínguez es llançarà a la piscina, per d'alguna manera, una cosa no molt habitual en el món de l'hoquei, que és canviar el porter i donar oportunitat i minuts també al porter suplent. Però de moment la mou el Reus Deportiu en atac, la perd Joan Salvat, la recupera Sergi Parra. Atenció ara a la falta de Marc Pujol. Fuera, serà la 11a falta del conjunt roig i negre. Com dèiem, es prepara Adrià Català, porter suplent, que l'any passat va debutar a la Copa del Rei amb 2 minuts, aturant-li un penal a ni més ni menys que a Jordi Bargalló. I mentre no saca la falta, Josep Maria, vell conegut de casa, l'Adrià Català. Sí. Sí, realment... Els que no ens coneguin, l'Adrià Català és el fill del Josep Maria. No sé si t'ho esperaves que acabés debutant avui. No, realment no, perquè, a veure, una cosa és jugador. El jugador és molt senzill, doncs tu el pots posar a la pista 7 o 8 minuts i no passa res. Un porter és més complicat. Un porter abans no es prepara, abans no entra, i tu no. Un jugador entra, si no funciona el pots treure, un porter és un altre món. Aleshores ha de ser una cosa molt clara perquè et puguin donar uns minuts així. I avui és aquell moment en què es pot fer i l'Alejandro evidentment ho farà perquè estic convençut que li agradaria fer-ho altres ocasions, però que moltes vegades no es pot. Doncs aquí a la cabina de premsa, d'alguna manera, ens estem quedant petits perquè Josep Maria Català està inflant-se de felicitat, com és normal. Atenció a la jugada d'atac del Reus. Alejandro Domínguez, que segueix confiant en els joves jugadors del planter. I no només és aquest plantejament de dir-ho des de la directiva, sinó que després s'ha de demostrar cap de setmana rere cap de setmana des de la banqueta. I Adrià Català ja està amb el cas ficat, a punt per saltar al terreny de joc. Cal dir també que els crits d'Adrià també han vingut des de la graderia, també, quan han vist ja canviant-se el porter suplent del Reus. La mou Marc Serra, prova el llançament directament a fora. I ara sí que es produirà el canvi a la porteria davant dels aplaudiments del Palau d'Esports de Reus cap a Roger Molina, un jugador molt estimat també aquí, ja que està format a les categories inferiors del Reus. I Adrià Català farà el seu debut en aquesta temporada sota els pals del Reus Deportiu, del primer equip del Reus Deportiu. Josep Maria, ara ja és més entrevista content, imagino, no? Sí, home, jo crec que sobretot amb ell l'ajuda a agafar moral. Ell té molt clar quina és la seva situació i amb això no s'ha d'enganyar ningú, no? Ell segueix treballant amb el seu equip júnior, amb el seu equip sub-23, entrena amb el primer equip i sap que està allí per si Roger li passa alguna cosa. Ell tot això ho té molt clar. I si pot tenir algun minutet d'aquests, evidentment ajuden i el fan content, no? I el futur d'Adrià Català no depèn d'aquests minuts, però si sap que ell pot tenir algun caramelet d'aquests, també ajuda. Ja no li traurà ningú No, exactament. Sobre la pista. I ara que comentàvem, l'equip sub-23 ha guanyat 3-0 al Club Petit Tordera i està enfilant-se a la part de capdavantera de la classificació, l'equip de Vicent Reluit. Sí, a veure, és un equip fet de juvenils i de júniors i bé, hi ha bons jugadors, és a dir, i és un bon equip sub-23 i probablement acabi a la part alta de la classificació. És una mostra que hi ha bon nivell, hi ha bon material i que bé, la mostra del club, no? Exacte. També es demostra en l'equip sub-23. Lògicament, és molt complicat que aquests jugadors puguin arribar, principalment perquè ja n'hi ha 3 que ja són de la base que estan aquí, amb el primer equip, i clar, ojalà n'hi poguessin haver més, però també és complicat, no? Però sí que demostra que hi ha bon material per treballar i això és bo, no? Doncs primera intervenció d'Adrià Català, sense cap mena de problemes, ha tret el perill de l'àrea roig i negra, ara que el mou
és el Reus Deportiu, la centrada de Jordi Adroer cap a Joan Salvat, no hi ha arribat el dorsal 5 roig i negre, la mou en atac al Club Patí Tordera, quan aprofitem per repassar marcadors de futbol, ens arriben bones i males notícies des de Barcelona. L'Hospitalet ha marcat el segon gol, el Nàstic va perdent per 2-0 i el Reus Deportiu ha aconseguit marcar al camp del Sant Andreu 0-1. Guanya l'equip d'Emili Vicente, que també trencarà aquesta ratxa de 5 partits seguits sense conèixer la victòria. Per tant, bones notícies des del barri de Sant Andreu de Barcelona. Aquí al Palau d'Esports de Reus, guanya el Reus Deportiu 10-3, quan falten 6 minuts pel final del partit. Recordem que hi ha Marc Pujol i Adrià Català a la pista. El Reus que ha passat d'una mala ratxa a trobar-se en un partit còmode, jugant molt bé i amb possibilitat de poder donar oportunitat a joves jugadors que habitualment, per les circumstàncies de l'equip, no poden gaudir de cap minut. La mou el Reus Deportiu, la mou Jepi Selva, cap a Joan Salvat. L'aguanta el Reus, ara és un moment d'aquests que potser no hi ha tanta intensitat, però sí que segurament veurem, com dèiem, filigranes, jugades més curioses, que els jugadors no s'atreveixen a fer un resultat més ajustat. Sí, i que baixen una mica la guàrdia i relaxen i al final acaba sent una mica un festival, no? Un festival d'encerts a vegades, o de despropòsits. Exacte. Però tothom... Espectacle si més. Exacte, se deixa anar una mica i això ja acaba sent una mica... Atenció, perquè ara el llançament d'Albert Casanovas ha picat a la mà de Torner. Vaja. La recupera el Club Patí Torderes, Volcato, banda dreta, banda esquerra de l'atac del Club Patí Tordera, és Torner. Torner que l'aguanta. El Tordera ja fa minuts que ha renunciat a lluitar de valent, perquè evidentment són 7 ja els gols de diferència entre tots dos equips i que passin els minuts, no? Sí, crec que ha sigut un partit desigual, no? Entre dos equips desiguals. Esperava més, de fet, un Tordera que estava fent una molt bona temporada i esperava que ens costaria molt més avui, no? Però doncs bé, el resultat, el marcador s'ha anat ampliant i ha arribat un punt que el partit s'ha acabat ja fa una estona, no? El mateix Tordera, si bé cert que a casa és molt fort, recordem també el partit del conjunt quadribarrat a la pista del Vendrell, li va passar exactament el mateix, a la que va encaixar 2-3 gols seguits, es va desviar. Atenció, provava la rematada amb filigrana inclosa de Joan Salvat, atura molt bé Jordi López, com dèiem, i és un cas que li ha passat al Tordera, que quan juga fora de casa, la que rep 2-3 gols seguits, es desinfla, com és prou normal. 4 minuts pel final, 10-3 guanya el Reus Deportiu, provava la jugada Marc Serra, li treu molt bé Joan Salvat en tasques defensives. Marc Pujol provava sol la jugada en atac, li pren la defensa torderenca, finalment segueix sent possessió pels d'Alejandro Domínguez, Jepi Selva provant la jugada personal, trepitja àrea, serà penal. Penal que segurament, si no ens el pitessin en un partit que estigués més igualat, estaríem dient de tot. Però potser que amb un 10-3... Doncs potser no convenia, evidentment, si ho és i probablement ho hagi pogut ser. Però home, inclús ja te sap com una mica de greu, no? Que et pitin un penal a favor. Per en altres circumstàncies, doncs probablement estaríem molt enfadats, no? Albert Casanovas provarà de marcar i gol d'Albert Casanovas, que marca l'11-3. Abraçada entre els jugadors del Reus Deportiu al mig de la pista, jugadors de la graderia i aficionats de la graderia que aprofitaven el moment per fer la foto i segurament penjar-la a Instagram, moments d'aquests típics de l'hoquei. Doncs, com dèiem, 3 minuts i mig pel final d'aquest partit, guanya còmodament el Reus Deportiu per 11-3, festival de gols al Palau d'Esports, us ho explica, com sempre, esportsdelcamp.cat. Marc Pujol intentant aguantar la bola, finalment molt bé, se'n va amb l'ajuda de Joan Salvat. La jugada ara d'atac, molt bé la combinació de Jepi Selva amb Marc Pujol, finalment li prenen la bola. És Volcato ara per banda dreta, prova la centrada, atura molt bé Adrià Català, cap problema pel porter del Reus, atenció Adrià Català, nova aturada del porter roig i negre. A les 3 o 4 intervencions que ha fet, molt bé la jugada d'atac del Reus i gol de Marc Pujol.
Pujol, que se suma a la festa. Avui podem dir, Josep Maria, pràcticament el dia perfecte pel Reus, li ha sortit tot de cara. Sí, bueno, tot ha anat molt bé. Suposo que seran conscients que això no sempre és tan fàcil, que avui és un cas especial. I, bueno, escolta'm, doncs el dia que et toca gaudir-lo, disfrutar-lo i pensar que la setmana que ve te jugues la vida en un altre lloc i que serà molt més complicat. La mou el Tordera, 2 minuts i mig pel final, 12-3 guanya el Reus Deportiu, resultat molt avoltat, el més avoltat d'aquesta temporada del conjunt roig i negre. La jugada d'atac entre Xavi Salva i Joan Salvat finalment acaba amb no res. La mourà d'atac al club petit Tordera. És Volcato. Bueno, l'atac al Tordera ja perquè toca, no? S'ha d'acabar fins al final, s'ha de lluitar i s'ha de complir fins a l'últim segon. Tot i que ja és molt difícil i pel Tordera ja hagués fet estona que li hagués agradat ja que el partit s'hagués acabat, no? La mou el Reus, que segurament ara ja és deixar passar segons i minuts, però només en queda 1:45 pel final. Atenció, el 2 contra 1 és Marc Serra, li provava la jugada d'atac, molt atent, Adrià Català, valent i sense por, tallant la passada de Marc Serra, que hagués pogut significar el quart gol del Tordera. Joan Salvat a la mitja volta prova de rematar. La jugada, com dèiem, ara el Tordera ja li costa. També ha aprofitat per treure un jugador del sub-23 al club petit Tordera. Es tracta de Josep Grima, que també gaudirà de minuts. També, ni que et trobis perdent de 9 gols, doncs també com a mínim que tinguin oportunitats. No està clar, és a dir, potser el que no s'atreviràs amb el porter, perquè, home, ja és prou càstig. En aquest cas, més que un premi, potser seria un càstig, no? Exacte. Però, és a dir, els entrenadors pensen el mateix, no? És a dir, escolta, el partit ja està acabat, doncs anem a que hi participi tothom i que tothom pugui gaudir d'uns minuts, no? Que segurament en unes altres circumstàncies no els tindràs. 45 segons pel final del partit, el Reus que s'emportarà els 3 punts i es col·locarà fins a la 4a posició, empatat amb el tercer, que és el Vic, que ahir va guanyar la pista del Liceu per 2-6, el Liceu que és segon i que té 3 punts més de marge que Club Patí Vic i que Reus Deportiu. Per tant, el Reus comença amb molt bon peu la segona volta, amb un resultat, podríem dir, d'escàndol, 12-3. El Reus, com dèiem, que li ha sortit tot còmode i tot de cara en aquest primer partit de la segona volta. Ja no hi haurà ni jugada d'atac, perquè tenen 10 segons pel final. I el Reus que s'emportarà, doncs, aquests 3 punts. Josep Maria, com has vist el partit? Bé, l'he vist molt bé, tot i que ha semblat que amb el 0-1 el partit se posava complicat, però doncs realment no ha estat així, realment les coses li han sortit molt bé al Reus, se li ha posat de cara molt ràpid, que va la primera part 6-1, fins que no han fet el 6-2, doncs que s'ha vist molt clar que el Reus era superior i que el Tordera, potser pensant que aquest no era el seu partit i que aquí no es venia a jugar res, doncs ha agafat i ha tirat la tovallola molt aviat. Doncs nosaltres el que farem, moltes gràcies Josep Maria per acompanyar-nos, ens acompanyarà el següent partit. Nosaltres ara el que fem, com és habitual, és baixar a peu de pista per intentar parlar amb algun dels protagonistes que avui n'hi ha hagut diversos. Avui tindrem problemes a l'hora de trobar algun jugador que destaqui més que un altre, perquè tenim a Jordi Adroer amb un hat-trick, tenim a Marc Culler també amb un hat-trick, tenim a Adrià Català que ha debutat aquesta temporada, Marc Pujol. Intentarem parlar amb algú per parlar d'aquesta primera victòria de la segona volta del Club de Futbol Reus, també la primera victòria d'aquest 2014 del conjunt roig i negre. Esperem doncs que saludin els primers jugadors del Club Patí Tordera i esperem els del Reus. La poca afició que ha vingut avui al Palau d'Esports ens acomiada amb aplaudiments al seu equip. Cal dir que la poca gent que ha vingut s'ha animat i són uns autèntics herois, aquesta gent, aquesta poca gent que s'acosta al Palau d'Esports per seguir el Reus Deportiu, perquè, com dèiem, molt més ciment que no pas espectadors en els partits habituals del Reus Deportiu a casa. Parlem amb Marc Culler. Primer de tot, parlar de la victòria, 12-3, partit molt còmode, no avui?
Sí, necessitàvem guanyar després de tants partits sofrint i tenint resultats no gaire bons. La veritat és que ho necessitàvem guanyar així, d'aquesta manera. A nivell personal, veiem a Roger Molina content, evidentment. A nivell personal, 3 gols. Avui has marcat més gols que el que portaves tota la temporada. A nivell personal ha sigut un dels meus millors partits, em sentia molt a gust, amb molta confiança i la veritat també ho necessitava perquè estava visquent una temporada una mica difícil. Doncs ara, amb aquest partit, tant a nivell personal com a nivell d'equip, sigues mirant davant i encara aquesta segona volta amb optimisme, no? Sí, ara hem de buscar els millors resultats possibles i a part la Copa del Rei, buscar els millors resultats amb la Copa Europa i res, som els Reus i hem de competir fins al final. Perfecte, Marc, moltes gràcies. Nosaltres ja el deixem anar al Marc pel vestidor. Nosaltres ens acomiadem des d'aquí, des de la mateixa pista del Palau d'Esports de Reus. Tornarem d'aquí 15 dies al següent partit del Reus Deportiu aquí a casa, que serà contra el cué de la categoria, el Club Patí Vilanova. Per tant, si avui hem vist 15 gols, augurem que d'aquí 15 dies en veurem, si no 15, per l'estil, perquè acostuma a ser partits amb molts gols, històricament el Reus Vilanova i els partits d'aquesta temporada del Club Patí Vilanova. I ja ens acomiadem. Moltes gràcies per seguir-nos aquí a la retransmissió en directe d'Esports del Camp.cat. Com dèiem, tornem d'aquí 15 dies. Salut i hoquei!